Ràdio Vilablareig presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. El Club de Patinatge Artístic Olot ha conquerit per setena vegada en la seva història el títol de campió del món de grups show grans. El club gironí no aconseguia fer-se amb la primera plaça del podi mundial des del 2010 i després de dues plates ha recuperat el títol a Taipei. Amb la seva actuació, No hi ha res impossible, el grup gran del Club Patinatge Artístic Olot ha recuperat el títol de campió d'Espanya, de campió d'Europa i ara el de campió del món, tancant una temporada esplèndida. La bona feina dels entrenadors, la passió de les patinadores, la dedicació de la Junta i el suport de patrocinadors, patinadors, famílies, institucions, Olot i la Garrotxa, s'ha traduït en un altre primer lloc al palmarès del patinatge mundial. Els inicis del Club Patinatge Artístic Olot es remunten en una secció del Club Hoquei d'Olot que es va constituir com a club l'any 1983. La gran acceptació que va tenir aquest esport va fer decidir a la Junta a incloure el patinatge artístic al club el febrer de 1993, formant una nova junta mixta entre el patinatge i l'hoquei. Moltes felicitats a tots!